14. Tenía, pero no sé qué pasa, que ahí va a acabar, correspondència de les línies 3 i 6. Pues el ascensor no va, ¿eh? Este. El ascensor creo que no va. ¿Veos? Está mirando que no va. Tendrán que pujar per la escala. Que es una curva. Manuel Broseta. Próxima parada, Alameda, correspondència amb les línies 5 i 7.
l'altra és la nostra. Ah, no, millor. Han baixat? Com diguem, allí a... L'altre m'hi digué que se n'anaven a... A lo millor era un altre dia. Que a lo millor era un altre dia, el dia que se n'anaven. A lo millor què? Que el dia que se n'anaven a la Vall d'Uixó era un altre dia. Era un altre dia? Sí. Colón. A Colón, Colón. Correspondència amb les línies 5 i 7. I és el seu trajecte a Aeroport. Ara agafant, o la 5 o la 7, que va marítim. El primer que passa. Sí. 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 Mira, marítim. Marítim. A l'altre. Quantes parades són està? 3 o 4. A la Meda. Perdona, la de Panamà. La Veta no t'agrada? És que no sento posar-me-la.